En el vídeo d'avui, la Mar de Juan i la Ona del Vecí ens ensenyen com reutilitzar un líquid cada cop més preuat. Mireu quina proposta per reutilitzar aigua. Càmera i acció! Hola, soc la Mar de Juan. I jo la Ona de Vecí. Avui us ensenyarem com la meva família reutilitza l'aigua de la secadora. Agafem el dipòsit de la secadora i ho posem en una garrafa. Ho fem així. I això ho fem servir per dues coses. O per regar les plantes o per fregar el terra de la casa. Adeu! Adeu! Un dipòsit de la secadora conté 5 litres. Imagineu quants litres d'aigua es llençarien si no reutilitzessin aquesta aigua. 20 a la setmana, 80 al mes i 900 a l'any. Fins aviat! Animeu-vos a fer els vostres vídeos.